Estava super emocionat. O sigui, ahir no vaig poder quasi dormir perquè estava emocionat per avui. Primer hem anat a una sala a presentar els treballs sobre la sostenibilitat del col·le. Després hem anat a fer 3 activitats, una de llenguatge de signes, l'altra es deia Adivina el personatge, era una audiodescripció, i després una altra de sons i teníem que adivinar quins sons era. Estem com organitzades per projectes que hem d'anar com descobrint ells el què, i això els acostuma a motivar bastant, i sobretot quan hi ha activitats així més pràctiques o com coses que fem com experiments o coses així també els hi motiva més. Sempre em preguntaven que si la meva uni és molt gran, que com és, llavors com em feia il·lusió que també jo sempre vaig a la seva escola, com que ells vegin d'on vinc, no? I també que puguin veure que és algo que és accessible per ells, que surtin d'aquí pensant, doncs jo de gran vull venir, llavors sí que em feia il·lusió que vinguessin. Espero que el següent curs que vaig al Croma, que ho disfruti i que ho passin igual de bé que ho he passat jo.